dia a totes i a tots. Moltes gràcies a FemCap per tornar-me a convidar a una de les vostres jornades. Aquest cop amb un logo diferent. I és que porto 6 setmanetes justes a la bona família de Bonpreu. Llavors presentaré aquí un conjunt de coses. Des de FemCap ens va demanar que seria interessant exemplificar amb exemples concrets de projectes i implantacions que s'han fet a Bonpreu en aquest sentit. Jo fins a finals de gener era el director de Big Data i Data Science del Centre Tecnològic Eurecat i el director també de la gran iniciativa público-privada del CIDAI, que havíem impulsat amb el secretari i diferent gent de polítiques digitals. El CIDAI és el Centre d'Innovació, Tecnologies de les Dades i Intel·ligència Artificial de Catalunya. Però clar, portava 10 anys al mateix lloc i vaig veure un article de l'Albert, el ponent d'abans, em sembla, i vaig dir, hosti, 10 anys, doncs haig de canviar, perquè si no, no vaig amb les noves tendències i molt bé. Doncs ara estem a Bonpreu. I el que és diferenciar una mica per què he anat a Bonpreu, perquè s'ha creat el Departament d'Analítica i Dades, o Analítica de Dades, d'acord? Això vol dir que Bonpreu no estava utilitzant les dades per prendre millors decisions? I tant, i molt bé, sabeu tots una empresa d'èxit. Ara us presentaré algunes de les dades que jo considero relatives, perquè aquesta presentació l'he preparat jo. Però després de molts anys utilitzant dades en aquest departament, en l'altre departament, per aquesta funcionalitat, per l'altra funcionalitat, doncs s'ha cregut que era el moment de transversalitzar, de donar un pas més endavant i més rellevant cap a aquesta cultura data-driven. I una mica el que us plantejo aquí, us dono 4 xifres, us presento alguns exemples i algunes reflexions una mica basada en la meva experiència dels últims anys també, aspectes claus dintre d'aquesta cultura de l'impuls de la cultura data-driven a les organitzacions. D'acord? Doncs comencem. Bonpreu en xifres. Facturació de l'any passat ha afavorit una mica també l'impuls, el tancament d'alguns dels negocis d'alimentació i que ha afavorit el sector de la gran distribució, però vaja, un més 9% d'increment, 1.625 milions d'euros de facturació, que vam tancar de fet al febrer, un increment de 118% online. També es veuen clares tendències, l'impuls de digitalització, una inversió de 140 milions d'euros, 8.900 professionals, i a més amb temes de molt debat i que surten, vull dir, tenim el 79% de càrrecs de responsabilitat, que són caps d'equips, etc. El 79% estan ocupats per dones. Tenim 4 magatzems, 700 camions diaris, 20.000 referències d'articles diferents, una mica volum de tot el que s'ha de gestionar, 205 establiments, 55 benzineres, tots aquests són diferents tipologies, 17 punts de recollida, ja donem cobertura a 1,2 milions de catalans i catalanes amb el servei de home delivery, comercialitzadora, electricitat 100% verda, 25 instal·lacions fotovoltaiques que ens estalvien més de 2.500 tones de CO2, reciclatge, paper i plàstic al voltant de les 10.000 tones i 1,2 milions de clients actius a l'últim any, amb tags de fidelització, 65 milions d'actes de compra, 687 milions de línies d'etiquet. Tot això és informació. Ho he posat també, em fas orgullós, tercer any consecutiu sent el supermercat millor valorat a tot, de fet, per l'OCU, a l'entrevista de l'Estat espanyol. Tot això és informació que... Tot això dona un conjunt de processos complexes que s'han de gestionar i, evidentment, quan hi ha una visió integral de les dades, doncs tot això funciona millor. Alguns dels exemples que us comentava, i a més aquí començaré a donar alguns bocins, informació sobre la cultura. Per on comencem? Escolta, pel que és més crític, d'acord? I una estratègia de dades ha d'anar 100% alineada a l'estratègia de negoci, d'acord? I negoci és tot. Jo una mica com a tecnòleg, negocis, operacions, negocis són els processos de selecció, negoci és el màrqueting i les vendes. Qualsevol aspecte de gestió que és crític per l'empresa
és el que ha d'anar alineat amb l'estratègia de dades. I, evidentment, el gran mantra que jo estic vivint dintre del preu és la satisfacció del client i l'atenció al client. Doncs el primer class de gestió de dades és la fidelització, la satisfacció del client. Doncs hi ha un model de relació depenent del seu cicle de vida amb unes funcions per fer promocions i tenir una atenció i aportar-li valor amb les millors promocions. I unes funcions matemàtiques, que ara no anirem al detall, que tenen en compte l'estat del client, l'afinitat de les seccions, vull dir, la tipologia d'articles, la matriu de subsegments que creiem que millor poden reflexar les diferents realitats i un pla d'accions de promoció. Objectiu, adaptar totes les promocions a aquesta inversió que fem per poder fer promocions, aportar el màxim de valor al client. I aquí, superimportant, vull dir, qualsevol acció que nosaltres fem amb dades hi ha d'haver un disseny, però i el disseny ja es dissenya com s'avaluarà aquesta acció o aquest procés. Nosaltres, quan anem a canviar un procés o quan fem una acció, el que hem de dissenyar és com avaluarem si aquesta acció ha estat exitosa o no. Perquè dintre de la cultura de les dades, i això ho veurem en el resum al final, el que és la cultura de l'experimentació i la iteració. Per tant, no parem mai i, a més, vull dir, sempre hem d'estar atents i, vull dir, el canvi una mica de comportament que hem vist, vull dir, fa que això sigui the way to go, però dissenya, mesura, ajusta, si cal redissenya, ajusta, i això és una mica, bueno, això l'he oscuritzat una mica, perquè tampoc les xifres tampoc importen, però són els diferents anys i dintre de tota l'evolució. Llavors, cada mes, d'acord? Això són plans que es defineixen cada 15 dies, però que cada mes es revisen tots els resultats i es fa els ajustos per la primera etapa. D'acord? Un segon exemple, el de pricing, d'acord? També enfocat a aportar valor dels clients. Evidentment, volem ser competitius en preu. I aquí una mica aspectes que han comentat els nostres companys, dades externes. Nosaltres, per posar els productes al mercat, evidentment nosaltres tenim la nostra política de preus, però volem estar atent a com està tot. Doncs en aquest cas estem utilitzant una eina externa que es diu NetRivals, que té aranyes i agafa el conjunt de 12.000 articles d'altres distribuïdors a l'Estat. A més, aquest també, ell pròpiament ja utilitza tècniques d'intel·ligència artificial, perquè a part de l'EAN, que és el codi de número, com que no sempre hi és, doncs també et bases en la descripció i et bases en la imatge. Nosaltres intentem comparar-nos amb els altres supermercats, no només amb les marques establertes, sinó també amb la marca pròpia, aquells que siguin comparables en qualitat similar. Per això també poder accedir a la descripció dels altres articles també és important. Aquí una mica, doncs això és un pantallasso d'això, però això també és un procés setmanal amb una proposta de preu automàtic i una validació manual. I això ho veurem també tots, vull dir, en la implantació de les grans eines d'automatització, en gran part d'elles sempre hi ha una interacció humana. I això és proposta automàtica, validació manual i amb l'objectiu de poder igualar el competidor més agressiu. I aquest és com a tercer, després us presentaré molt ràpidament un altre conjunt de projectes que estem proposant, però el que explicaré una mica més de detall és el tercer projecte, més enfocat a la gestió de magatzem, però que alhora també té l'objectiu, i el primer objectiu el que marca, perquè és el gran marca de negoci de bon preu, és que el client trobi tot el que té la llista de compra. D'acord? Minimitzar, evidentment, tenim aquí minimitzar les faltes a les botigues, que són els tancaments d'estocs, minimitzar alhora, i aquí és clar la complexitat i per això una mica algoritmes de machine learning, l'analítica de dades en factors multiobjectiu és el que ens ajuda, perquè volem no només minimitzar les faltes a les botigues, que això diria, ostres, crea un magatzem infinit, però evidentment això té un cost que no es pot suportar, si no, no podríem ser competitius en preu, per tant també intenta minimitzar sobreestocs i a més tens, com que un gran valor són els frescos per bon preu, la gestió d'articles de curta caducitat. Això què fa? Doncs escolta, des de totes les dades, i aquí també és Human Generated Data, moltes d'aquestes dades de l'estocatge, d'acord? Alguns són processos humans.
d'acord, de recomptatge. Hi ha molta part d'automatització, però no hi ha, i això ha d'estar rigorosament definit. La qualitat de les dades, que també ho veurem en el resum, és la clau. Abans ho hem sentit també, garbage in, garbage out. Vull dir, que els models matemàtics funcionen així. Si tens males dades, prens males decisions. Per tant, has de cuidar molt, molt bé tota la cadena de valor de la dada. Les dades, de l'estocatge, vendes, etc., passa a magatzem, magatzem fa les comandes. Doncs què? La funció de l'estoc actual a les botigues, de l'estoc actual a magatzem, de l'història de vendes per article per botiga, del perfil estacional per botiga, no són el mateix les botigues de la costa que botigues d'interior o botigues de ciutat, i temps mínim també entre comanda i entrega a botiga. Això, vull dir, aquesta dada sí que us la podia compartir, i això també demostra el que us deia abans, procés iteratiu. Quan es va començar a fer comanda semiassistida, vull dir, el 2011 hi havia a magatzem un estocatge equivalent a 7,3 dies de botigues i després de diferents iteracions i millor tecnologia, el 2020 estem a 4,2. Pràcticament hem rebaixat a la meitat el volum d'estocatge necessari per mantenir i minimitzar les faltes a botiga. Altres exemples, i aquí deia una mica, un llarg camí per recórrer, tot és iteratiu i tot es pot millorar, i molts d'aquests, vull dir, aquest sí que està ben implantat, però molts d'aquests són projectes inicials, 2 minuts. La millor gestió de magatzem, i això sí que són tot algoritmes de machine learning, la gestió de personal per minimitzar la rotació, la geocontextualització, ha sortit una altra vegada, vull dir, dades externes, utilitzant tant de Didescat com calendaris, fins i tot d'informació que poden proveir altres empreses privades que tenen una realitat que tu veus, nosaltres coneixem els clients bon preu, però hi ha altres entitats amb dades anonimitzades que et poden proveir la resta de la fotografia. Gestió de multicanalitat, gestió de sortits o gestió de rutes. És molt fàcil. I us hem posat 4 nous perquè poguessis veure imatges, però en podria posar 50, d'acord? L'última slide. Llavors, per mi, aquí posava una mica una descripció que ja vam fer el 2015 amb el predecessor del CIDAI, que era el Centre d'Excel·lència Big Data de Barcelona, però una organització data-driven se n'adona del gran valor de processar rigorosament la informació interna i externa i implementa una estratègia de dades en els seus diferents departaments i funcions per l'optimització de processos, la millor presa de decisions i la innovació. D'acord? Això és una mica la definició que vam proposar i que intentàvem impulsar totes les organitzacions de Catalunya. Alguns aspectes que jo crec clau, ho he dit abans, prioritza. L'estratègia de dades ha de ser totalment fidel a l'estratègia de negoci i has de començar pels temes més prioritaris. Al final et fas la teva matriu de cost-benefici. Evidentment, vull dir, ja tens idees que vols fer, però costaria molt perquè no tens dades o costaria unes implantacions molt dificultoses, no comencis per allà, però sempre portes business first. Vés alineat, no t'enfiïs dels tecnòlegs, enfia't del negoci i mira com la tecnologia et pot ajudar per adquirir-ho. Després, no ens oblidem, i aquí ha sortit una mica, estem parlant d'un petit procés, un gran procés de transformació. Dintre la transformació digital hi ha tot l'àmbit de les dades, s'ha dit aquí, si hi ha un backbone digital, tot això s'accelera, però estem parlant de noves maneres de fer, de prendre dades basades en evidència, gut feeling, l'experiència, i evidentment és un valor, vull dir, la ment humana es genera i es va curtint d'experiències i això no es pot desaprofitar, però sí tenim dades que ens poden ajudar a argumentar o matar una opció, s'ha de fer. I com qualsevol projecte de transformació, doncs s'ha de liderar la direcció, per això a Bonpreu hi ha un nou departament al mateix nivell de tots els altres i tenim els directius que són els primers que impulsen aquesta iniciativa. Si no, malament. Buscar quick wins, processos de gestió del canvi. Governa les dades. Des dels data owners, la qualitat de les dades i definicions úniques escrites i conegudes. Ja acabo. Exemple d'aquest dia. Què és un acte de compra? Un acte de compra és un tíquet. Espera un moment. Volem analitzar tíquets però només d'alimentació o posem també els de benzineres si volem buscar tíquets mig? Escolta, espera, que les fleques les tenim a fora. Per tant, hi ha gent que compra coses a dins i compra la fleca. Això ho contem com un tíquet o com a dos? Totes aquestes discussions, escolta, tot això ha d'estar definit, perquè si no la gent no parla de les mateixes aspectes. I èticament,
Ha sortit avui i n'hem parlat molt i hem passat el límit. Ja no és de només anem a complir amb la legalitat, sinó que a més hem de pensar èticament. Tenim els papers de la Comissió Europea, el Trustworthy AI, però a més hem de conèixer aquesta creixent consciència de la societat de les dades, els pors que pot tenir la societat i, per tant, tot aquest tractament de dades, sobretot quan tenim dades personals, ha de ser estrictament rigorós. Dos últims punts. Experimenta, ho deia abans, la cultura de l'experimentació. No l'encertem a la primera, d'acord? Tot això suposen petites innovacions per a l'empresa quan anem a implantar un nou projecte. Per tant, escolta, defineix MVP, veure, impacta, ajusta, itera i ves millorant. I després, ostres, tu, això val calés. Bueno, collons, doncs claro. Però, escolta, jo crec que també ara ja estan tots demostrats, vull dir, que això aporta valor. Podem començar en petit, podem començar amb algunes solucions de software as a service, pagament per ús, per atacar processos concrets, perfecte. Anem demostrant valor, però escolta, quan volem fer una mica la transversal és on ens hem de posar i ens hem de posar de manera integral a tota l'organització. Jo crec que el que està demostrat és que si no fem això deixarem de ser competitius. Vull dir, hi ha una inversió que ha de portar un retorn, però que ens ajudarà a ser competitius i si no, no ho serem. D'acord? I fins aquí. Moltes gràcies.